i són tenistes. Som els foneres de la nostra illa, el símbol del nostre país, l'heroi popular. Però això només quan dorm. Quan despert som el número 3520 o 21 de l'ATP. Associació de tenistes pèssims. Tothom parla d'en Rafa Nadal i no d'en Rafi Pasqual. Perquè Nadal ve abans que Pasco, no? Jo el que cop no té ni per pagar la hipoteca i per això he de fer els anuncis que es bo no vol fer. Rafi! Han creat més de 300.000 aturats, possibilitant que milers de malalts no tinguin l'assistència adequada. No m'he integrat laboralment ni de cap manera més de 10.000 minusvàlids. I amb el teu ajut ho continuarem fent. Obra social de la faixa.